M'heu dit que esteu bé i us he dit que estic bé, però tampoc tant. Perquè jo, en general, sí, però jo no sé si són la lluna o el temps o que se m'està instal·lant la menopausa, però porto uns dies. I ara m'han posat una ginecòloga, que és molt maca, la veritat és que és molt maca, però en aquesta entrevista que et fan, quan és la primera vegada que et visiten, em pregunta: i vostè té una vida sexual activa i satisfactòria? Amb aquella cara de saber què li respondràs. I les conec. Jo, mira, les meves amigues sí, perquè les conec de tota la vida i ells, de fet, la història ja la saben. Però és com quan vas al pa a comprar el pa. Tu entres al forn, bueno, vosaltres no, perquè sou molt joves, i l'altre dia vaig anar i ningú em va dir el bon dia quan el vaig dir jo, quan vaig entrar, que jo encara sóc de les que entra i diu: bon dia, qui és l'últim? El que no faig és: bon dia, qui és l'últim, què tal la teva vida sexual? Tu has anat a algun local d'intercanvi? No, això no ho fas. Que jo ja podia pensar que això amor no seria. Però al cap d'un mes, un ghosting com una casa, tu. Ai, ai. Dic que buscava l'amor perquè és que, clar, jo del meu ex em vaig separar, deu fer ara ja 8 o 9 anys, cosa així, o 7, no sé. I dic el meu ex perquè només n'he tingut un. Aquest. I al mig una tauleta. Llavors, jo ara no me'n recordo exactament, perquè d'això ja fa un munt de temps, però no sé com em vaig trobar, que jo ja estava amb el marit de la dona i el meu ex estava amb la dona del marit, i ells dos sí que s'estaven enrotllant, i jo m'ho anava a mirar i pensava: bueno, doncs tan malament no està. Però, tio, és que a mi no em va tocar res, ni una... res! Perquè aquell home l'únic que volia era veure com la seva dona s'ho feia amb una altra. Mira, jo vaig marxar d'allà perquè sóc Tauro i sóc una cabeçuda de l'hòstia. Que si no, no hauria tornat. Hombre, que a mi em sembla molt bé que ens ho passi bé i això de l'amor compartit i no sé què, però... Distincions, dic coses així. Jo infidel no era, Les coses com siguin. No. No, ho dic molt en sèrio, No, clar, perquè jo el meu marit, que era llavors, ara ja no, al meu marit jo li explicava quan arribava. I amb ell encantava. Aleshores, mireu, és com que vaig tenir uns quants contactes, perquè jo a la discoteca no he lligat mai. Mai he lligat a la discoteca. Però, en canvi, escric prou bé. I aleshores, allò ho feien per Messenger. Això que ja ara és com una al·lucinació, doncs per Messenger. I he tingut alguns contactes calents, per l'escriptura, que llavors la majoria ens hem trobat i bé. Ara, de tots, n'hi va haver un... Uau! Aquest és que no m'ho podia creure, tu. Un tio alt, guapo, elegant, que feia una olor tan bona. És veritat que només ens vam veure 8 o 9 vegades, però ens vam veure molt intensament. I és que jo sóc molt intensa. Això sí que ho tinc. Que jo, si m'hi poso, m'hi poso.